que condemnem enèrgicament i rebutgem qualsevol atac contra persones i béns, qualsevol, vingui d'on vingui, inclosos aquells perpetrats i reivindicats per Arran contra objectius turístics, que quedi molt clar. D'altra banda, els companys de la CUP, home, si hi fossin, que no hi són, si hi fossin, jo els diria, primer, que donessin la cara, si no és que se n'avergonyeixen, que hi posin seny, que es facin grans i que entenguin que això no és cap joc. Ens hi juguem la ciutat, ens hi juguem la societat, ens hi juguem el país. Si fossin, jo els diria que, aviam, l'incivisme no es pot combatre amb incivisme. És una contradicció. Igual que el gambarrisme no es pot combatre amb més gambarrisme. És contraproduent i que no s'aconseguirà més que fer soroll. Per tant, el que hem de fer és lluitar, però lluitar organitzadament, sindicadament, contra el turisme escombraria. No per turisme, sinó per escombraria. De la mateixa manera que hem de lluitar contra els salaris escombraria, no per salaris, sinó per escombraria. Per tant, aquí nosaltres estem clarament per buscar un model de turisme de qualitat, familiar, cultural, selectiu, sí, selectiu, turisme de qualitat que ha d'erradicar el turisme escombraria, que estem patint d'una forma excessiva. I si ha de resultar més car, doncs sí, que resulti més car perquè, diguéssim, els treballadors hauran d'estalviar una mica més per venir a Barcelona, com estalvien una mica més per anar a Londres, París, Nova York, i a més, els salaris podran ser una mica més dignes, si combatem aquest model que tenim ara de turisme de baratura. Per tant, és aquesta la via, al nostre entendre, i la lluita que hi és una lluita que ha de ser organitzada, que ha de ser sistemàtica, que ha de ser concertada i que ha de ser efectiva, cosa que no està demostrat que sigui aquesta sèrie d'atacs que nosaltres condemnem, d'altra banda. Però ja que parlem de turismofòbia, a veure, senyor Fernández Díaz, vostè ara en parlava i vostè també, el seu partit, el Partit Popular, també ha convocat aquesta comissió. I resulta que condemna una formació independentista quan hi ha més de 20 organitzacions a la ciutat de Barcelona que estan fent accions i actuacions contra el model turístic actual i van i trien la que és independentista. Vaja, no deixa de ser una casualitat. Però a sobre té nassos que siguin vostès, precisament vostès, del Partit Popular, que s'exclamen per danys al turisme. Vostès que han provocat el caos a l'aeroport de Barcelona. Sí, l'han provocat vostès. Primer, per la qüestió dels passaports, que es podien haver estalviat demanant una exempció a la Unió Europea, com han fet uns altres 12 països, van fer en el seu moment i es van estalviar tots aquests problemes en ple estiu. I també ara amb el conflicte amb l'empresa Eulen, amb concursos de saldo a empreses que no són de seguretat, amb la reforma laboral, que van fer en el seu moment i van aprovar, amb la inacció i la desídia, sobretot, des de fa 15 dies seguits, sense ni tan sols aparèixer. Sembla que això de no donar la cara està bastant de moda. I això seu, senyors del PP, senyor Fernández Díaz, això no té nom. Perquè tant que els preocupa la turismofòbia, hi van i provoquen el més gran atac a la imatge de la ciutat que hem viscut aquests dies. I després parlen de rodes punxades, de silicona, de pintades. Miri, la seva silicona, senyors del PP, són les cues inacabables als excessos de seguretat del Prat. Les seves rodes punxades són els vols perduts de milers de passatgers que no han pogut arribar a l'avió que els esperava a la pista. Les seves pintades i els seus grafitis són les declaracions ofensives que han vingut a fer els càrrecs del PP i d'AENA els darrers dies. Els seus hostatges són milers de passatgers que s'han menjat esperes de 2, 3, 4 hores per culpa de la inacció del seu govern. Els seus encaputxats són ministres i càrrecs públics que també s'amaguen. S'amaguen fent bronzo a les platges i a les seves torretes. Senyor Fernández Díaz, a part de fixar-se tant en els joves d'Arran, que s'hi han de fixar i que s'ha de condemnar, evidentment, nosaltres també fixin-se en quants dies
en quants dies han estat vostès i els seus companys sense comparèixer. Vol fer alguna cosa útil contra la turismofòbia, senyor Fernández Díaz? Doncs escolti, agafi els seus companys del Partit Popular, Enric Millo i Íñigo de la Serna, els estira de l'orella i que vinguin, si cal, amb banyador i amb xancletes i que resolguin els problemes que vostès han generat a l'aeroport de Barcelona. Avui mateix Mariano Rajoy, president del govern espanyol, deia no se puede tratar a patadas al turista. Pues mire usted, señor Rajoy, usted es el primero que trata a patadas a los turistas en el aeropuerto de Barcelona. Y no se puede tratar a patadas a los turistas ni en el aeropuerto ni en un bus turístico, en ningún sitio, porque son personas, evidentemente. Señor Mariano Rajoy, está contra los extremismos. Hoy lo ha dicho. Pues empiece cesando a los extremistas Gómez Pomar y Íñigo de la Serna por cala y borroca de corbata en el aeropuerto de Barcelona. Y de paso dimita usted, que es otro extremista, notorio. Gracias. Gracias.